A continuació, sí. A les golfes. Mm-hmm. És que si he fet un trio. Quan t'has assenyalat a tu he pensat, jo amb tu no he follat. Això anava al restaurant amb els millors callos de Catalunya. Ah, exacte. Ha trucat la meva repre i m'ha dit que m'han proposat per la Isla de les Tentaciones, però versió TV3. No! Digues que sí! No, Taula Golfa, un contingut de les golfes amb Adrià Recasens i companyia. Molt bona nit, benvinguts i benvingudes una setmana més a Les Golfes, el programa més gamberro, esbojarrat i reverent de les nits de Ràdio Ciutat de Tarragona. Una setmana més us convidem a formar part d'una taula golfa on avui ens visita l'actor i model tarragoní Òscar Balanyà. Molt bones, benvingut. Ai, molt bones. Lo de model m'ha encantat, no? Eh? Bueno, sí, podem dir. He vist que havies fet alguna cosa. Bueno, sí. Ja t'he ficat una miqueta de més, mira. No, tu digueu. A veure, a nivell de golferia, de l'1 al 10, per començar així ja... Vinga, un 9, però no ho podem. Ui, tires alt, eh? Ah, bueno, depèn del que em pregunteu. Quan acabem, direu si està a l'alçada o com està aquest nivell, eh? Ens acompanya també al mateix costat de la taula, l'Ara Agustillo. Molt bones. Hola, Adrià. Benvinguda, com estàs? Molt bé, encantada. D'altra banda, saludem el Xavi Fló, el nostre Mister Tarragona, del 2023. Sí. Perquè ara ja tenim ara suplent. Ja. Me l'han agafat, sí. De fet, vam conèixer el teu suplent al reportatge del nostre Ricard Checa, a la Gala Miss Espanya, que podeu recuperar a www.rctgena.cat/lesgolfes. De fet, Xavi, no va passar cap candidata al top 24 de les tarragonines. No va passar el número 20 a Tarragonina? No. Sí. El 24? El 24, sí. No va passar el 12. Ah, el 12. El 12. El 24. Molt malament, no? Volien equilibrar el meu paper, el que vaig fer jo. I saludem també perquè us he de dir que ens ha tocat el gordo. Olé! Ens ha tocat el gordo perquè avui ens visita la Paula Sánchez. Molt bones, benvinguda. Molt bones. I és una de les propietàries del Gordo 2 Restaurant, que des d'aquesta setmana s'estrenen com a patrocinadors oficials de les golfes, cosa que agraïm i celebrem per fer coses molt xules, oi? Exacte. Nosaltres també estem supercontents de vindre aquí. Estem el meu germà i jo, però ens anirem combinant un dia l'altre, i superencantats de vindre aquí a fer gresca i el que faci falta. Pues nosaltres aprofitem que els nostres seguidors vagin al restaurant. Per tant, explica'ns una mica on esteu ubicats i quin tipus de menjar oferiu. Bueno, estem al polígon industrial de Riu Clar, a Tarragona, i som un restaurant de cuina tradicional, a la cuina del xup-xup, cuina tradicional de plats de cullera, bueno, recentment hem guanyat un premi als millors callos de Catalunya. Fem també cua de bou, peus de porc, brases, arrossos, cuina bona, bona. Jo tinc una curiositat, això del gordo, per què és? Bueno, perquè el nostre pare és el gordo i ell va arribar a pesar 185 quilos. Ah, vale. I el seu apodo carinyós sempre era gordo, gordo. De fet, els seus nets, els meus fills, li diuen gordo en lloc de iaio. Uh-huh. És un apodo que sempre ens agrada. I el del 2, per tant, perquè sou la segona generació, eh? Sí, és el segon restaurant. Déu-n'hi-do. Doncs ja sabeu, no podeu faltar al Gordo 2 Restaurant, al carrer Sofre 3 del polígon Riu Clar, i trobareu el plaer de menjar. Nosaltres continuem, després parlarem de menjar, perquè avui parlarem d'aquest plaer de menjar a la nostra taula golfa, però abans, Òscar, explica'ns una miqueta això de la vena actoral, d'on prové. Ja si de petit, i anirem veient imatges teves, ja t'agradava o quines eren les teves aspiracions? Bé, doncs jo de petit sí que sempre he estat el pallasso de casa. De fet, a Tarragona hi ha la tradició de dames i vells. I jo sempre m'aprenia tots els diàlegs i els feia... Els feia tots els personatges, perquè a mi no em fa falta ningú, que em posava un bano i una jaqueta i feia de tot. I sempre havia volgut fer teatre, no? I quan anava a quart de primària vaig començar a l'escola on estudiava. Mira, quina cara de pillo. Ah, veus? Mira, exactament aquesta cara posava quan feia lo de dames i vells. Aquesta cara no, això és més sèrio, però bueno, més o menys. I res, llavors vaig començar a fer teatre com a extraescolar, tal, i no parava, bueno, no vaig parar, fins que, no sé, suposo que a l'ESO o així vaig decidir que m'agradaria ser actor i provar-ho. Llavors, quan vaig acabar batxillerat, perquè vaig fer batxillerat social, que no té res a veure, però bueno, ja passa això, vaig marxar a Barcelona. I llavors vaig estudiar allà i bueno, fins avui. Molt bé.
Al marxar a Barcelona moltes vegades es diu que a Tarragona falta, no?, una escola de teatre, una escola de... Bé, de fet, aquesta és la raó per la que vaig marxar. O sigui, ara sí que hi ha el cicle formatiu d'arts escèniques que va començar, si no m'acabo, fa 2 anys o així, que es fa el Martí Franquès, però quan jo vaig començar a estudiar a Barna, jo vaig estudiar a la Bovina, que és una acadèmia de Barcelona. Aquí a Tarragona no hi havia res. Podies marxar a Reus, si volies, perquè hi ha alguna escola, hi ha la Buenafuentes i tal, però així no hi havia com una oferta gaire gran, i a més, segons l'oferta també, o sigui, amb molta oferta també hi ha com diferents tipus de disciplina que s'ensenyen. Jo tenia molt clar com volia estudiar i com volia aprendre, i vaig haver d'anar a Barcelona, i vaig anar provant fins que vaig trobar l'acadèmia que volia. Tot i això, a Tarragona has fet moltes coses, has format part de diverses companyies teatrals, de la Mostra Teatre Jove... Sí, a Tarragona vaig estar 5 anys a Histrionis Teatre, que és una companyia amateur de Tarragona, una companyia jove, tot i que tots estan ben grans i ja no és gaire jove, i allà vaig estar-hi 5 anys. De fet, l'any passat va ser el meu últim any, que va ser l'any que vam fer 10 anys, o sigui que va ser com una cloenda molt maca. També he estat, i de fet encara estic, a la Golfa, la companyia, bueno, més o menys... No, això t'anava a dir, que el de les golfes no et ve estrany, perquè amb la golfa has fet els Pastorets, no? Sí, us he dit, el nivell nou de golferia, sí. Així és que... sí, els Pastorets, de fet, fa que els faig, no sé, 7 anys, crec, vull dir... Bueno, i ara sóc el president. Ah, ojo. Però sí, vull dir-te que jo vaig entrar a fer de Sant Josep, que tenia una escena... Pastoret jefe. I mira, a poc a poc, sí. Us vaig anar escalant i ara faig de Satanàs. Més o menys el mateix. Ostres, no? Sí. Bueno, que això potser canvia, eh? No se sap. Ara estem canviant com de director. Bueno, de director vam canviar l'any passat i estem canviant el text i modernitzant moltes coses i també actualitzant-les una mica perquè, bueno, ja huele un poquitín a Carraspera, saps? Per què de Satanàs? T'identifiques amb l'emoticona del diablillo, que de fet utilitzem a les golfes? Ah, pues mira, una mica, l'utilitzo bastant, eh? Però el que somriu, perquè el que està sèrio... Sí, el que somriu. Tampoc cal. No ho sé, crec que amb els anys m'he anat identificant, perquè, bueno, a més, Satanàs aquest any van fer com una versió com rapera i era com un dimoni de barri, tot era com si fos el Bronx. Sí, perquè vau fer uns Pastorets modernitzats. No? De fet, aquesta tradició ja ve de fa molts anys, o sigui, la Golfa ja fa molts anys que com contextualitza els Pastorets de Tarragona i intenta comportar-hi actualitat i tal, però aquest any vam fer com un canvi molt heavy, també amb el canvi de director va venir això, i aquest any ha estat com, bueno, com superactualitzat, i seguirà sent així, i evolucionarà molt, que n'estic segur. Així que Satanàs, eh? Quina és la major golfada que has fet a la vida, a veure? Golfa... Mira, a la vida, no ho sé. Jo, mort. Mira, a veure, et no, puc no dir una... No, no ho vol dir. No, és que n'he fet unes quantes, ai, escollir costa. No, et puc dir una golfada que he fet actuant, que això, mons pares ho saben, però els hi vaig dir, el nivell és que els hi vaig dir a mons pares que no vinguessin a veure'm. O sigui, uau. No està a la càmera. Molt fort, això. Em van agafar per fer una substitució a Microteatre Barcelona, que ara està tancat, però quan estava obert, d'una obra que es diu Eric, ¿vale? I l'obra va sobre un noi que es prostitueix a l'abús de discoteques. El nostre director no serà, no? Oh, ostres! Bueno, jo no vull dir res, però la cara el delata, ara mateix. No, i... Bueno, i clar, l'escena en si... Són escenes de 15 minuts, ¿vale? El microteatre. I l'escena en si, pues, bueno, era pues, l'encuentro amb un client. I, bueno, em quedaven boles allà al mig. A més, o sigui, microteatre normalment són com espais de 15 per 15, textos de 15 minuts, però allò, concretament aquella obra, es feia al lavabo del microteatre, o sigui que el vam com adaptar... Bueno, que tenia el públic, vull dir-te, aquí, al final de la taula, saps? Em van veure el cul tanta gent aquella nit. Va ser fort. Ostres, com es porta això? Jo moltes vegades m'ho he preguntat, no? Les escenes així més íntimes, de sexe i de tot. Com... O hi ha trampa? Clar, hi ha... depèn. Per exemple, en teatre... O sigui, a veure, depèn molt també de la producció i tal. En teatre sí que és rotllo... Pues mira, pues si t'han de veure com te trajeron al mundo, pues t'ho veuen, però t'ho veu la gent de l'equip. Normalment també... es fa com amb la perspectiva concreta perquè ningú et vegi. De fet, l'Esté de Teatre, és que ho vaig pensar l'altre dia, no sé per què, van fer una obra que es diu Delicades, que la van portar a Tarragona aquí fa un temps, on una actriu, el personatge, el seu marit li havia demanat que es fes una foto despullada. I la manera de fer-ho era com que ella girava i es treia el vestit i clar, tu li veies tot, però
just es tapava com ja el, allò al final. I clar, jo crec que allà tothom de darrere de les bambalines li va veure tot, aquella dona. Però bueno, al final pues és equip i estàs còmode i també es prepara. Però, què passat m'estic fent, mora meva? Però en tele ja, o sigui, ja existeixen els equips reduïts, que són equips de menys persones, perquè bueno, clar, amb una sèrie de sobte hi ha com 1.200 persones darrere de les càmeres, i l'equip reduït és rotllo, pues, la persona que porta direcció, un micro, sí, i després hi ha una persona que és la que dirigeix com allò, com que parla amb els actors i com us en diu còmode, si ens on voleu arribar i tal. Però bueno, si es fa... I t'ha tocat com... alguna escena així pujada de to o encara no? No, per sort. Tu vols saber, eh? Per sort. Tu vols saber. Que vols posar-la aquí? Sí, sí, sí. No, no. Com afrontaries una situació així o com? Ai, no ho sé, eh? A veure, jo crec que al final ho acabaria fent perquè, no sé, depèn molt de l'equip. Però, bueno, jo crec que al final, parlant les coses també, posant límits, eh? O sigui, pues jo què sé, jo no vull que això es vegi, jo no vull que... De fet, a les d'altres té, hi ha una escena on, al primer capítol, on el personatge de la Sara es treu la samarreta i quan es va rodar, és just una de les entrevistes, quan es va rodar hi havia com 5 càmeres, alguna li estava enfocant les tetes. O sigui, tots ho sabem i ho sabíem allà. Però ho vam parlar amb ella, es va gestionar, vam fer com una prova de càmeres i a la sèrie no se li veuen, com es veu com de costat, però sempre va estar pactat amb ella, o sigui que sempre es pacta això. De fet, les d'Altres Tés, la sèrie que acabes de protagonitzar a 3CAT, la plataforma de continguts de TV3, Altres Tés, que no deixa de ser unes golfes, eh? Sí. Com sí, va sorgir sí, aquesta proposta i com va anar? Buà, clar, a mi m'arriba un càsting un dia de... Jo estava acabant el màster en aquell moment, i tenia molta feina, estava a Barcelona, també treballava a un restaurant, i em va arribar des de la bobina, em van enviar la convocatòria de càsting. I era una convocatòria com molt poc explícita, rotllo. Grava't un vídeo dient que t'han fet fora de la feina, no sé què, i jo amb la meva companya de pis, que també és actriu, i ens gravem junts als self-tapes, li vaig dir, bueno, mira, fem una impro, i jo la gravo tota i llavors tallem el tros que ens faci gràcia i ho enviem. Vam estar, no sé si 10 minuts parlant, que penso, mare meva, pareu ja. I ho vaig enviar, però també hi ha un punt en el que, vull dir-te, jo potser en una setmana envio 15 self-tapes, saps? Llavors, òbviament, sempre penses, ai, que guai, tant de bo m'agafin i fan il·lusió, i hi ha com papers que fan especial il·lusió, però mai tens com la idea de, bueno, això és meu. Perquè no tens ni idea, depèn de tantes coses, que vaig rebre un correu dient-me TV3, no sé què, segona convocatòria. I vaig pensar, anda, però què vol dir això? I la segona convocatòria era anar, i, sense preparar-te res, i fer una impro. I jo vaig pensar, bueno, pues ja està. Pues jo vaig allà, m'ho passo bé, també experiència, i bé. Total, que vaig anar, la vaig fer, vaig ser supercòmode, la prova era amb més gent, vaig conèixer una noia allà supersimpàtica, Anna, si estàs veient això, un petó des d'aquí. I res, i llavors vaig com de sobte vaig començar a anar passant fases. I jo estava tan tranquil perquè no t'havies de preparar res, fins que a l'última sí que t'havies de preparar un monòleg, però era inventat. I jo pensava, mare meva, o sigui, no pot ser que m'ho hagi d'inventar tot. I clar, ara que he fet la sèrie ja entenc per què t'ho has d'inventar tot. I res, doncs em van trucar i mira, molt fort. Tot això neix d'una convocatòria que fa TV3 cada any per nous formats i clar, la sèrie és un podcast ficcionat, o sigui, és una ficció, una trama de ficció amb tres personatges que la protagonitzen i en cada capítol hi ha una entrevista a una persona coneguda i cada capítol tracta sobre una temàtica, rotllo habitatge, LGTB... racisme. Anem a veure un tall i ara ens continues explicant. Hola, què tal? Soc la Maria, que et vaig escriure per veure el pis. Sí, soc l'Helena. Que ens ha pujat el lloguer. Tu vols llogar això? Home, no, és una mica un forat, però bueno. És un forat? Que no, tia, és que jo no puc pagar quasi 200 euros més cada mes, eh? De qui collons ha estat la idea de posar una entrevista a l'hora de dinar? El que era estrany era que visquessin aquí per aquest preu. Filla de puta! Com deies, és l'excusa d'ensenyar el traster per tindre un convidat cada setmana, un influencer o algú, i fer com una entrevista. I per tant, això és tot improvisat o...? Clar, sí. Quin drama, eh? Quan ens ho van dir va ser com... Hòstia. Perquè de 30 minuts de metratge, 10 són guionitzats i 20 són una impro. Uf. Llavors, clar, al principi penses, i jo com he de fer una impro de 20 minuts sobre un tema que no en tinc ni idea? Vull dir, jo no soc periodista, jo soc actor. I al final és una mica...
entrevistar amb algú és una tasca d'un periodista i de ningú més. Llavors, això ens feia una mica de por, però vam fer molts simulacres, com que cada capítol té una temàtica, ens vam com informar. Tothom tenia un dossier de cada capítol, de cada temàtica, fins on sabia el teu personatge, quines coses podies preguntar, quines no. Teníem un full que posava "no dir", dos punts, i les coses no es podien... Sí, sí. Perquè, clar, els personatges al final els hem creat nosaltres, però jo no tinc un límit com a persona. Llavors ells, en l'espai de casa seva, amb gent que no coneixen de res, els hi podrien dir qualsevol bajanada, que millor que no. Mm-hmm. Suposo que al final, tot que sigui mig improvisat, al final el personatge, el convidat, t'explica la història, el que fa, i d'aquesta manera també t'atrapa, i és com si tinguessis una conversa amb algú altre, no? Sí, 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 en realitat... Sí, hi havia molts moments que era molt fàcil, sobretot quan ens explicaven, pues jo què sé, històries... L'Edu Esteve, que ens explicava anècdotes amb fans, era molt fàcil perquè ell t'explica i t'interessa i ja està. Però sí que hi havia coses, per exemple, quan es parlava d'habitatge... Ai, d'habitatge no, perdona. Quan parlàvem de la generació de vidre i tal, hi havia moltes coses que eren molt més teòriques que no pas... No, la Blanca no ens explicava coses que li havien passat a ella, sinó que ens explicava a vegades doncs, coses de la vida i tal. Era com complicat. I una pregunta que em causa molt de curiositat. Si tu, a la realitat, a dia d'avui tinguessis de viure amb un traster, què és el que no podria faltar? Buah! Molt bona pregunta. I en tinc una altra, però m'espero. M'estàs fent por. Doncs, què no podria faltar? Mira, no podria faltar gens... una llumeta d'aquestes de nit, perquè abans d'anar-me'n a dormir, tenir el llum encès, em molesta moltíssim quan em desperto, també, o sigui, fatal. Una llum indirecta. Bueno, clar, no? I un llit, no?, per poder dormir. Estaria bé, sí. Bueno, és un traster, que de tota no cap i dorms de terra. El traster sí s'ha vist? No. No, no. En tota la sèrie... No existeix, us faig un spoiler, no hi ha traster. Era un marc d'una porta i nosaltres miràvem els càmeres. Però no es veu. Jo m'estic construint ara una casa a unes golfes. Ah, just. Molt bé. Sí, m'estic construint al costat d'Altafulla i, hòstia, porto una de cabezazos, tio, que... Mare meva, vaig amb el casco, per si acaso, tota l'estona. Me l'estic fent i... Però què rotllo, així... Sí, sí, completament cap a baix, no? I al final de tot és 1-10. Imagina't, 1-10 cap a 2-30. Posa't el llit al mig, que quan t'aixequi... Sí, no, totalment, totalment. Sí, sí, sí. Llavors, mira, m'ha fet gràcia. Jo et volia preguntar, Òscar, si haguessis d'elegir no tornar a actuar mai o no tornar a tenir sexe, què escolliries? Sap greu, eh? Però no tornar a tenir sexe. O sigui, literalment, el teatre és la meva vida i la interpretació és que és la meva vida. Molt fort, eh? He dit sap greu, però bueno, sap greu pels altres, suposo. I fins a quin punt t'agradaria arribar en el món del teatre? Doncs jo sempre he dit que el meu pic és fer un musical a Broadway. És una cosa complicada, però bueno, sobretot perquè allà estan 55 vegades més preparats que aquí moltes vegades, i perquè hi ha molta més gent. Però això, en realitat, fer un musical, protagonitzar un musical, és com el meu pic. En català, en castellà o en anglès, eh? Mm-hmm. Vinga, ja que estem a les golfes, ho has fet alguna vegada en un traster? No, crec que no. Que m'ho hagi de pensar és fort, eh? Però no, en un traster... O en llocs pitjors. Clar, és que... Qui té trasters avui en dia? Vull dir-te, els pisos són minus... Yeah. La meva habitació sembla un traster, que són com... saps? O que estan en els pàrquings. Sí. Ah, bueno, sí, sí. Heu follat en un pàrquing. No, me refereixo als trasters aquests. A un traster entre les bicis, els típics, aquells... esquís, les maletes plenes de pols. I allà, entre bicis i esquís, però si et clavaràs algú al cul, com et vegi els pantalons? Va, anem a fer un joc ràpid a veure quins dots interpretatius teniu, vale? Tenim les cartes golfes, haureu de fer-li la pregunta, però sense parlar, vale? Amb mímica. Vinga, una per aquí. Ostres. Una per aquí i una per allà. Qui comença, Xavi? Vinga, va. Sense parlar, eh? Sí. Madre mía. A veure, porta-la que vea. Sí? Mm-hmm.
que s'hi ha fet un trio. Molt bé, eh? No, quan t'has assenyalat a tu he pensat, jo amb tu no he follat. Ja, això no, has fet un trio amb mi. Dic, si tu no te n'en recordes... Malament anem. Un trio, ai, he dit un nou a golferia i me n'estic adonant que de sobte seré super, seré un 3, eh? No, un trio no l'he fet. També et dic, jo prou tinc amb gestionar una persona, eh? L'esteu canviant? Sí, perquè és molt complicada la que l'he sortit. No acabaríem ni demà. Tu segueix. No, això, que jo amb una persona ja tinc prou a gestionar, de sobte amb dues persones no sabria què fer. Jo em caic del llit, ja us ho dic. No. Però ho has tingut en ment algun cop, has dit... Sí, a veure, sí, òbviament. En ment estic anant moltes coses. Però després a la pràctica, una mica de mandra, en realitat. Paula. És complicada, però va. Vale, he entès que si jo he vist que si abans, o sigui, que si alguna vegada he vist algú no, que si recordo que, això no sé si és com follar o és rotllo algú fent un striptease. Una escena, no? Potente. Potente. Potente el què? La persona? Estem en una secció potent, imagina't el pitjor. Clar, és que m'ha vingut una pregunta que espero que no sigui això. Lo del passat, he pensat, com els meus pares no els he vist, fent barranades. He vist, sí, jo he vist... És que aquest quadre... collons, a la tele. Porno. Que t'ho has de mirar? Porno? Què collons posa? És que alguna vegada t'ha de crear una escena, no? Escena de televisió, no? Quines pistes m'estàs donant, mare meva? Una escena de televisió de sexe, quan era petit, abans. No puc dir més coses, eh? Això és la pregunta? Això és la pregunta. Vale! Collons, no ha dit que sí? Que si jo... Però escenes rotllo a la tele... Si has recreat alguna escena que has vist meva, a la vida real i l'has posat en pràctica. No, perquè us explicaré una cosa amb les escenes... Quin pensava amb aquesta, també, eh? Sabeu que no he vist Titanic. Oh! Si l'han passat mil vegades a Telecinco. Ui, és que tinc un problema. No mira Telecinco. No. Sabeu què passa amb les escenes de sexe? Sempre, quan veig una escena de sexe, és per... O sigui, no és per què, sinó que sempre que l'estic veient... Ojalá. ¿Cómo se hace? A ver, 50 segundos. No, però sempre que veig una escena de sexe, justament estic veient aquesta pel·lícula amb uns pares. I és una cosa... Sempre passa. Sempre. És una merda. Vull dir-te que ens posem tots així. Rotllo. Jo ho estic veient, però és una cosa supernormal. Jo això no sé el que és, mama. Vinga, Lara, l'última. Sado. Sí. Ostres. Quina manera de fer Sado. No sabia què fer. No he fet... Estic quedant fatal, he dit 9, eh? Noies, canvio el número. La nota, eh? Un 3. No, deixa la nota. No he fet Sado. Clar, Sado què entenem? Rotllo pagar amb un làtigo? Bueno, a fer mal. Que et facin mal. Que el patir és el que et dona plaer. Jo tinc pinta d'això, no és gens ni mica, a mi no. Jo, no em sap greu, però no. Jo pateixo ja molt a la vida, com per posar-me patient. Va, si haguessis d'ordenar per ordre de preferència, televisió, cine, teatre, moda, música... Teatre, cine, televisió, rotllo programes, rotllo Telecinco, rotllo tal. Llavors... No, una sèrie, per exemple. Pues llavors, teatre, cine, tele, moda... No, perdona, música i moda. Moda de què? Sí, no tinc ni idea. Però la moda potser va una mica... Sí, m'agrada, eh? M'amola, però clar... Perquè tu el rotllet que tens és... Un estil particular. Totalment, particularment xulíssim. He posat música perquè també he vist que t'agrada cantar, eh? Mira aquest vídeo. Te'l vas presentar o té? A veure... Ai, calla la boca! Soy la Cerdanya i este es mi casting para Operación Triunfo 2023. Que vas a Alfonsina con tu soledad, que poemas nuevos fuiste a buscar, una voz antigua de viento y de sal, te requiebra el alma y te está llevando. Una cosa, saps que avui he mirat el TikTok i he dit...
jo per què encara tinc aquesta cosa penjada? I he estat això d'esborrar-ho, eh? Però t'han pillat avui, eh? Quina parada, quina puta... Però cantes bé, el primer que faràs quan surtis. Bueno, pot ser. O fer-me el compte privat. Sí, m'agrada molt cantar. M'encanta. També et dic, tinc altres vídeos. Has escollit. Suposo que vas veure la darrera edició d'OT, no? La vas seguir, sí? No. Bueno, per TikTok em sortia molt. I és com de fet, allà teníem a Martin, no? Que és un concursant que en el seu cas cantava i deia que li agradaria ser actor i de fet de sortir ja signat sèrie amb Los Javis. No sé si en el teu cas has fet alguna cosa a nivell musical o... D'estudis o de rotllo fer? He estudiat cant, no música com a tal, sinó cant i punt. I sí, he fet un... Bueno, Mistriganis, l'últim espectacle que vam fer va ser un musical. I sí, bueno... Canto, ara tinc un projecte, però crec que no es pot dir. No pares, en sèrio, eh? No, de veritat. És una caixa de sorpreses. Has vist? Cuidado, que de sobte canto ara. I d'aquí de casa, a més. Hi ha una companya de la ràdio, que és amiga teva, la Cristina Artacho, que ens està observant. Pots vindre cap aquí un moment? Que vingui, perquè... Quins nervis. Jo he trobat un altre vídeo, ara no m'està escoltant. Però una cosa. Prou. Ha dit que ha vist un vídeo. Vinga, que tinc un vídeo dels dos. Aquest cantem millor. Vinga, va, anem a veure. Si és com ho recordo, va ser un nen que estava perdut al desert. I amb la seva manera van tindre les coses de cop. Se'm va obrir un univers. Potser només va ser un somni a causa dels deliris de la set. Però alguna cosa dins meu es va moure el sentir arribar. Tens molt bona veu. Quina gràcia que li hagi dit a ella, no? Tens molt bona veu. Tu vas molt guapo. Ui, ballant també. Mira quin cabell portava. Ai, per favor. Aquesta sudadera la tinc jo ara. Això és post-Covid, eh? Tampoc jutgeu. Sí, quina part. Toma ja. Gent representada, eh? Toma ja. Bueno, sempre donant que a les xarxes tot es queda, eh? Penso esborrar... No. Cristina, l'Òscar ens ha dit que el seu nivell de golferia és un 9. Tu que el coneixes bé. Sí o no? He dit que no a les 3 preguntes. Com és un 9? A mi el que em passa és que cada cop que parlo amb ell hi ha com tantes coses noves que ja em perdo. Vull dir, jo crec que ho podem rebaixar si vols, però... Un 8. Però ja. No, però que he dit que no a les 3 preguntes. Com ha de ser un 8? Ara he de justificar-me? Cristina, gràcies per acompanyar-nos. Nosaltres continuem. Ara parlem de menjar, que ho hem dit, el plaer de menjar. La Paula, de fet, ens has portat alguna cosa. Abans heu presumit de què sou el restaurant amb els millors callos de Catalunya. Exacte. I com no podíem vindre aquí sense portar... Mireu, doncs apropa'ns els... Perquè les proveu. Els callos, pels que no coneixen, en català es diu tripa. És la tripa de la vaca. Vale, molt bé. Doncs, a veure, qui vol provar aquests callos? Jo he de dir que no m'agraden els callos, però és que no els he provat mai. I com pot saber que no t'agraden? Però és aquelles coses que dius, no, això no m'agrada. Perquè a la vista dius, ui, aquesta textura potser no m'agradarà. Sí, perquè com que són budells, no? Tripa, la tripa. Saps qui tampoc els he provat mai? Ah, no. Doncs aquells millors de Catalunya, no podria estar sense provar. A mi em fa cosa, però els vaig a provar, perquè no faré llets, i igual m'agraden. És una textura especial. Per exemple, aquí... És la casqueria. La casqueria és tot el tema de dintre dels budells, tripa... Llavors... A ell li ha fet molta gràcia, tot això. Calentets estan molt bons. És una textura especial, però si tu el saboreges bé... Ha de provar-ho. És un manjar de la cuina tradicional. Jo crec que és el que passa, que per la vista te fa com per atràs, no? Però després ho proves... Moltes vegades passa això, que no proven les coses perquè... I dius, no m'agraden els cargols. Vale, potser hi ha gent que dius que això em fa fàstic, però... Està bo, no? Molt bo. Molt bé. Sí, no té res a veure la textura amb el que representa. Amb el que es veu, no? No, zero. Molt bé. I com va sorgir això de que us donessin aquesta distinció? Anàvem provant pels restaurants, us presentava a vosaltres? Això ha creat molt de rebombori, perquè hi ha gent que diu que ens hem presentat, però al contrari, va ser un grup d'esmorzadors molt populars de Catalunya que van vindre a esmorzar allà al restaurant, es van plantar al restaurant a l'estiu i ells no van dir res. Van seure a taula, una taulada així gran d'uns 8 esmorzadors que cadascú té les seves xarxes socials i les seves pàgines i van demanar plats. I van demanar cua de bou, callos, torreznos, arengada... Bueno, van demanar diversos plats. I quan estaven allà,
van dir, ep, som els d'esmorzar de Forquilla. I nosaltres, ostres, això s'avisa. Perquè així, però ells no ho fan perquè tu portis el plat del qual és a la realitat i no preparis res. I bueno, a nosaltres, qui ve al nostre restaurant som ma germà i jo, estem seguint la generació que tot el que ha portat el nostre pare, però som molt canyeros, ens va la marxa, ens agrada, i totes les persones que venen, quan venen, es senten com a casa. Doncs és una taula que feia molt de gresca i, com o no, nosaltres ens incitàvem a que tinguessin gresca, s'ho passessin bé. Van esmorzar, van marxar, van fer fotos, van publicar les seves històries i les seves contes, i això va ser a l'agost, i a l'octubre ens van dir, escolteu, us hem inclòs en un concurs, en una Champions, que de tots els llocs de Catalunya on hem anat, per veure qui és els millors callos o capipota de Catalunya, i llavors era una Champions amb unes eliminatòries on ens enfrontaven restaurants molt bons amb moltíssims seguidors. En aquell moment nosaltres potser teníem 1.600 o 1.700 i la gent anava votant i anàvem ensenyant vídeos i fotos, ensenyant com anàvem passant del rànquing. Doncs el meu germà i jo vam involucrar tant a clients, gent de les xarxes, tothom que passava, els hi dèiem tropes. Venga, tropes, vamos, tropes, vamos a darle caña, a votar. I no ens donàvem compte i anàvem passant contra les forces. Pujant i pujant, molt bé. Molt forts. I doncs així vam arribar a guanyar i ens han coronat doncs, com els millors. Molt bé, doncs moltes felicitats. De Catalunya. Sou bons menjadors a la taula? Us agrada més menjar o cuinar? Menjar. Menjar. Jo sí. Estic ahí, ahí. Sí? Jo menjar, jo menjar. Sí? Crec que sé que sí que t'agrada menjar, Xavi. Mira aquest vídeo. Oh. Hòstia! Vaig fer els 30, sí. Que ara feia temps que no venies. Jo també animo, eh? Molt. Mira com s'apenya el flan. Hombre! No, però... Oh, ai, que vomita. Oh, i ara un petonet. Que amb la nòvia no para. Anda, eh? Que no, eh? Quina marxa. Estàs molt enamorat, no? Ah, sí, estic molt content. A veure sí. Com la portes, un dia no la presentes, sí. No, al programa. És molt tímida, sí. Sí, molt introvertida, però li diré si un dia s'explaia una mica amb altres, així, el seu per golfa. Vinga, anem amb el joc del convidat. Òscar, tenim tres sobres, tres colors, has d'escollir un. Ja tremola. A veure, a mi mentre no, en cap sobre se m'insulti. El vermell? Vinga, a veure. Ja sabeu que pot tocar broma telefònica, saber o no saber, o les cartes golfes, i demanem al convidat que s'ho pensi per si li toca. I en aquest cas és broma telefònica. Vale, vale, vale. Què has pensat, a veure? Bueno, us dic la persona? Sí. Vale. Jo he pensat en trucar a la Júlia Balló, la meva amiga, no sé si sabeu qui és. Bueno, i dir-li... Explica-ho, si vols. Ah, vale. La Júlia Balló és... bueno, ella sola s'autodefineix com a motivada cultural. És una persona voluntària, de mena, que participa a totes les coses culturals de Tarragona. Però a totes, vull dir-te. I no perquè vulgui, sinó perquè al final, pobra, bueno, sí, perquè vol. Però, a més, com que tothom la inclou i, bueno, perquè és una crac. És un reclam, doncs, no? Sí, sí, sí. És la millor. Si no la coneixeu, l'heu de conèixer, no sé, pues pareu-la pel carrer. Llavors, la meva idea era trucar-la i dir-li que, bueno, perquè la setmana passada, no sé què li vaig explicar, que em va dir, ai, però m'hauries d'haver trucat, perquè ella truca, però avui ja no es porta, avui ja no es porta la de trucar. Ja no es porta la de trucar, no. Ah. I, pues trucar-la i dir-li que m'han agafat a la Isla de les Tentaciones, versió Catalunya. Ah. Ostres! Que guai. Que pues jo no aniria. Agafa el mòbil i en mans lliures... Pues potser ho proposen, eh? Sí. Bueno, jo no vindré. No m'hi... Bueno, després d'aquest programa has d'anar. De sobte, jo allà. Hola. El Xavi el van trucar, però després el van enganyar i era per una altra cosa. Sí, sí. Ah, sí? Sí, sí. En sèrio? Sí, vaig anar a fer el càsting i era per Mujeres i Hombres. Ai. També és com una Isla de les Tentaciones. En lloc de la isla. Però és en un plató, no? En lloc de... Sí, sí. Era Les Tentaciones de Netflix, el de la... Sí. Ah! Això, perdona. Sí. Amor Confiança, perdó, vaig anar jo. Era un programa de Netflix. I estaves en parella en aquell moment? No, estava solter, però em van dir això i vaig anar allà. Truco? Vinga. Em van dir res, eh? Sí, sí. Ho poso aquí? Sí, sí. Júlia Balló. Ui. Si no me l'agafa... Quedarà fatal. Només allà. Digue-me on. Hola, guapa. Com estàs? Molt bé. Tia, una cosa. És que et truco... Vale, això no li pots dir a ningú, d'acord?
Vale. Vale. Quin bueno. Misteri. No, no, misteri. Vas a flipar. Seu, si, no estàs, si no estàs asseguda, perquè te vas estic a cagar. Estic al cotxe asseguda. No vale, pateixis. Doncs para, para que et xocaràs. No, no, que no condueixo jo. Vale. Està Luisa? Sí. Bueno, posa'm en manos libres, que ho escolti tothom. Hola? M'ha trucat... Luisa, m'ha trucat la meva... De veritat, prou ja. Calla, calla, que com puc explicar que estic nerviosa, ara jo. M'ha trucat la meva repre i m'ha dit, sí? M'ha dit que m'han proposat per la Isla de les Tentaciones però versió TV3. No! Digues que sí! No, Luis Ha! Com he de dir que sí? Com he de dir que no? Però a veure, tu m'has vist... No, és una propaganda potser fraudulenta això per la seva carrera, no se sap. Clar que és fraudulent, clar que és fraudulent. Què m'he d'anar a despullar enmig d'una villa? A més, això que es farà a Ripoll, perquè és Catalunya. El Ripoll de les Tentacions... No, potser es passa algú. Mira. Però, ties, a veure, hi ha una cosa. Que m'han dit que per anar-hi... De... M'esteu escoltant? Digues, digues. M'han dit sí, que per anar-hi sí. He d'anar amb algú. Vale, qui dels dos m'ha d'acompanyar? No us regueu. Ni de conya. Julià, dic, a veure, clar, potser no queda gaire, gaire realista, no?, que anem tu i jo junts, perquè ningú es creu que som parella, però bueno, de sobte anem jo com amigues. Jo estic disposat a seguir-te la Júlia. Ah! Però, a veure, no tiris pilotes fora. Però que has d'anar amb algú que t'agradi, no? Jo què sé. Deus ser xurris realment, però... Què t'han portat, tia, totes les fotos? Ja, Júlia, però... Júlia, però no tinc tants amics. Aquest és el problema. No té... Què dius que no tens tants amics? La ai. Dinàmica... Bueno, jo volia explicar-vos-ho, ja està. Fora, que esteu en túnel de lavada i no se us sent. Em pots explicar exactament el programa? Ai, per favor. No, però és una broma. Júlia, estic... A... La seva reacció. Ah. Estic a una entrevista i m'han dit que faci una broma i te l'he fet a tu. Un aplaudiment. Bravo! Per què no estàs reaccionant? No t'ha fet gràcia? Està aquí. Ara mateix us vol matar. Ell volia anar-s'hi, sí. Ja, és que és molt creïble. Em sap greu. Bueno, Cari, et penjo, que això són minuts. Vinga. Un beso, guapes. Ja us explicaré. Una abraçada. Òscar, t'ho has passat bé? Ai, sí. Pobreta, eh? La veritat. Abans de marxar et demanarem que ens facis una dedicatòria i una assignatura de forma de record. Vinga. Vale? I nosaltres, doncs, aprofitem abans d'anar acabant. M'han dit, Paula, que aquest dissabte us visitarà el nostre Ricard Seca per fer una nova tanda de preguntes golfes que després anirem veient aquí, exacte, eh? Exacte, exacte. Tenim moltes ganes de que vingueu perquè allà hi ha... tot tipus de clients, gent jove, gent més gran, i crec que a la gent gran també els hi podríeu fer preguntes. Ah, nosaltres tenim les lleies golfes, que són unes catxondes. Aquests són els canyeros, sí, sí, eh? Sí, i tant. De fet, aquí un parell de setmanes vindrà el teu germà, eh? A la taula sí, golfa, també. Sí, sí, sí. Avui havia de vindre també, però, bueno, s'espera la pròxima. Qui és més golfo dels dos? Ell. Sí? Sí, sí, sí. Ell dirà que no, però ell encara està solter vivint la vida loca. Feliç i tranquil. Vale. Per cert, avui no tenim amb nosaltres la Sheila Mico. Anem a veure un missatge que ens ha enviat i descobrireu per què no hi és avui a la taula. Oye, Golfus, anda. Yo no sé si voy a volver, ¿eh? Ya os lo digo. O sea, la tía viviendo su mejor vida. En África. ¿Dónde está África? Ah, sí. És una crack. Què has posat, Òscar? Ai, quina vergonya, m'he equivocat. Bueno, s'ha vist com he fet un manxurron, em sap greu. Pels més golfos de la Vela Tàrraco. Vela amb dos L's, però és Vela en italià, eh? Vela, molt bé, la Vela. Un aplaudiment per l'Òscar. Gràcies. De fet, et regalarem la tassa de les golfes també a tu, Paula, amb molt un bé. Repte, eh? L'heu de lluir properament, tu, per exemple, doncs, en alguna actuació, en algun càsting, en alguna sèrie, on puguis coar-lo i ens envies el vídeo. Molt i tu bé. Al restaurant, no? Exacte. Ens envies el vídeo. Faré un reel, una història, algo i molt amb bé. La millor tassa. Doncs, Òscar Balanyà, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. A vosaltres. Lara Bustillo. Moltes gràcies. Xavi Flor. Merci. Paula Sánchez. Moltes gràcies a vosaltres. També a l'equip tècnic, l'Eric Rosique i el Dani Sánchez. Un altre Dani Sánchez, perquè el teu germà també es exacte, diu així, eh? Exacte, exacte, exacte. I a vosaltres, els de casa, també moltes gràcies. Que sigueu molt golfos i molt golfes. I fins la propera.